El meu nom és Elena Lucas i Sanàbries, estic dintre del curs de cuina xinesa i avui hem preparat entre tots el plat de siu mai. Aquest plat està cuinat amb carn picada, una mica de llagostins, ceba tendra de xinesa, d'acord? Cicatis hidratants i gingebre picat. Primer s'ha de picar els ingredients, després un cop tens els ingredients passes a fer la carn picada i després ho mescles tot. Però la pasta ha de ser prou enganxosa perquè es pugui fer després el que és el siu mai. Es fa també amb una pasta de farina i s'hi posa dintre el que és la carn picada i els ingredients. He fet aquest curs per iniciar-me una mica a la cuina d'altres cultures, perquè penso que cadascú venim d'un país diferent i és molt bo compartir, qui diu la cuina, un altre tipus d'activitat que facin ells que tu no facis habitualment, no?